Hola de nou! Aquesta és una segona part d'Entre Silencis, un espai de conversa tranquil·la amb veus que ens ajudaran a aprofundir una mica més sobre els temes de cada podcast. Són veus tranquil·les perquè no tenen un gran afany de fer discursos grandiloqüents, però que volem entrevistar i conversar sobre les seves experiències professionals perquè hi tenen molt a dir. Avui tenim el gust de parlar sobre la relació amb el propi cos i el moviment, com a segona part del podcast 2, El cos per aprendre, amb dues dones que no es coneixen entre elles, però que tenen en comú la passió per establir ponts entre el cos i la seva professió i la seva forma de viure. La creadora de Gest Conscient, l'Àngels Massaguer, qui ens ha explicat la seva trajectòria de l'anatomia pel moviment i la consciència sensorial. I per altra banda, la ballarina i coreògrafa Roser López Espinosa, amb qui hem compartit la seva vocació de ballar dalt de l'escenari i com per ell el cos és també part de la vida quotidiana. Entre silencis. Converses tranquil·les. Doncs Àngels, moltes gràcies per convidar-me aquí avui. Estic molt il·lusionada. Estic encantada que hagis vingut. Estic encantada. Gràcies. I volíem parlar de la teva experiència professional amb el cos. Ens pots explicar com treballes, quina és la teva feina d'entrada, si ens ho vols explicar? I quina importància té el cos? A veure, començo una mica als orígens, perquè jo vinc del món de l'educació. Jo soc mestra, he estat molts anys a l'escola i ja sempre em va interessar el cos ja amb els nanos i per això em vaig anar fent molts cursos de psicomotricitat, me'n vaig anar a tours amb el Couturier, vaig estar amb ell a la seva escola perquè realment veia que era vital pel creixement i pel ser humà. A mi quan em deien tu què vols ser de gran, no ho sabia mai, però sí que dèiem m'interessa el ser humà, i m'interessa el moviment, però això no encaixava, no sabíem què, i vaig dir doncs va, l'educació. I realment va ser un molt bon primer pas, perquè la relació de l'aprendre i el cos i el moviment. Clar, fins de mestre doncs hi havia moltes hores de moviment estancat. I aquí jo va ser quan vaig fer el salt i vaig deixar l'escola per començar a estudiar tot el que era l'anatomia pel moviment. Doncs d'aquí ja vaig trobar també tot el que era la consciència sensorial i tot el que era el moviment d'entendre què passava del moviment des que el nano neix fins que comença a caminar. Que tu coneixes bé, que és tota la línia de Pickler, sí, però que em va obrir una gran porta, del que és deixar fer i deixar créixer. Si permets, aquest estancament, diguem-ne, o crispacions, o diguem-ne tensions, si permets, això ho pots anar deixant anar. I per aquí he anat obrint fil, fins que he creat el meu propi mètode que se'n diu Gest Conscient, que és el moviment i el gest de cadascú, on hi està implicat tot. I tot què és? La respiració, el to, el moment i l'atenció. Tensió. Atenció. L'atenció que és presència. A mi m'interessa molt. Jo proposo moviments on estan basats en que aquells moviments hi ha tot un estudi darrere anatòmic, però d'anatomia pel moviment. Que tot això ve de la fisioterapeuta i anatomista de Blandine Calais-Germain. Després hi ha una altra base que és la manera de donar-ho, que és amb la metodologia de la consciència sensorial, que tu coneixes bé. Expliquem això de consciència sensorial. També molt difícil d'explicar. La consciència sensorial, doncs clar, què és? Doncs és una metodologia, no fa tants estiraments, o sigui, si és conscient sí que jo em baso en estiraments, sinó que la consciència sensorial es basa en experiències i són propostes concretes, on despertes les sensacions i l'estar. Al principi de la conversa m'has dit que el que t'interessava era l'ésser humà, que és una cosa que trobo meravellosa de les persones que treballen amb persones i que no sempre sorgeix aquesta curiositat, d'origen. I després tot seguit m'has dit m'interessava l'ésser humà i m'interessava el moviment. I són dues coses que
que en aquell moment jo no vaig trobar. I et vull preguntar de l'importància d'aquesta unió, perquè nosaltres l'entenem així a l'escola, l'entenem per aprendre, l'entenem per créixer, per desenvolupar-nos, per relacionar-nos. Sí, sembla ser que jo era moguda de petita. Sembla ser perquè ho recordo molt aquesta frase, no? Nena, estigue't quieta, nena, i inclús haver-me fet algun trau, és que veus, ja t'ho deien, pam, pam, pam. I això em va marcar, i l'escola en aquells moments era taula i cadira. Però teníem una estona de treball de moviment. Jo era una marreca de 4, 5, 6 anys i esperava tot el dia, fèiem 2 o 3 dies a la setmana, aquell professor que vingués i que ens feia, no sé què fèiem, però jo sé que posava música i ens movíem. I era el millor del món. Ho esperava amb un anhel que era... I era la meva salvació. Això per mi era... si m'hi direu quan vivies, era aquell moment. Imagina't, És que has dit coses importants, Quan vivia, allò em va salvar. Sí, em va salvar. I llavors em vaig posar a estudiar educació, perquè pensava que era important la manera com els mestres influïm en això. Sí. I psicomotricitat. Per mi el moviment és poder arribar al moviment genuí d'un, que siguin propostes que cadascú entén a la seva mesura i que cadascú fa el seu aire amb el seu ritme, i on aquí, sense anomenar especialment, hi entra la respiració, que per mi és el ritme, no? Que cadascú té, i cadascú té la seva cadència. I això per mi m'apassiona. Sí, ara això que has dit de fer propostes de moviment, em venia la paraula que no siguin determinants, que no sigui imitar una cosa per poder arribar a ser com no sé qui. Exacte. Per exemple, tot el treball que he fet com a alumne amb el Miquel Barcelona, que és un ballarí contemporani, fa unes propostes molt obertes i és tan interessant aquesta qualitat. Sí. Ja estàs ballant només amb la respiració, ja hi ha un moviment. Exacte. Ja estàs ballant amb això que se't genera de dins perquè t'he suggerit una cosa, però des d'un lloc molt obert. No és una proposta determinant. Per mi, ensenyar és això també. Suggereixes un món, obres un imaginari, unes possibilitats, I cada persona, en aquest cas cada nen o nena, troba un camí per arribar allà, que és igual de cert que aquest altre camí que arriba a un altre, no? Exacte, Gisela, exacte. Perquè aquí es lliga amb el plaer. Ai, que bé que em diguis això. O sigui, el plaer de moure's. Un dels objectius, encara que no s'anomeni, és que la persona fent el moviment s'hi trobi bé. Perquè aquest bé és el seu propi cos. Però aquella persona pot estar grassa, pot estar prima, pot tenir mitjalins, pot, no sé què, sentir-se petosa. I això cada vegada el fa inhibir-se més i estar descontent del seu cos. Quan el seu moviment, segur que és preciós, quan es deixa anar, no? Tingui la forma que tingui. I aquí és el que penso que en un grup, en els grups que tingui, que cadascú es pugui trobar i dir uau, que bé m'hi sento. O sigui, aquesta sensació de benestar amb el teu propi cos, jo trobo que és molt important. Hi ha com un component d'identitat, no? És veritat, és identitari, tu diràs. La Roser López em va dir que les coses importants ella les escriu a mà. I és una cosa que jo també faig, com alguna cosa molt bèstia, de que tu crees del no res amb aquell boli, fas una creació pròpia que deixa penjada, no? I tant. És un gest tan propi, no? La pròpia lletra. Sí, la pròpia lletra i el gest, o sigui, tot el que és. És com, és una dansa de la grafia, és que... Preciós, és meravellós. Sí. La relació, a més la relació mà-cervell, ja se sap que hi ha una relació molt estreta. Se m'ha acordat una altra cosa. A un d'aquests seminaris que hem fet, ara no sé quin, amb la UTE, ens va fer una proposta amb uns fulls grans, crec que eren d'Ina3, amb uns carbonets, de fer com un cargol, una espiral, on era un cercle i un traç. I llavors els van posar de tots els participants junts i ella anava dient aquest és natural i aquest no. No sé si era aquesta la paraula. Però ara em remet a això que has dit, no? Hi ha gestos apresos. És una esfera o un cargol perfecte. Però aquest gest ha sigut natural i surt de dins o no? Exacte.
Exacte. Aquí es va. A mi m'agrada molt la frase, però és que els infants, no veus? No juga, està visquent. Em va matar, o sigui, és brutal. Sí. Nosaltres treballem, juguem. Sí. Està visquent, o sigui, ho viu. I allò, aquest viure-ho, és això tot el cos. Sí, aquesta presència del moment, estic fent això ara. No juga, viu. Hòstia. Això és Elsa Gindler, també. Sí, ella va ser de les primeres, o sigui, però traslladat amb el nano, i ara, mira tu, ara no sé, però a mi m'ho va transmetre l'Aute. Ha sigut una gran mestra, l'Aute Strup, la gran Ute Strup. Ja que treballes ara molt amb adults, Sí. jo tinc la sensació que com més creixem, més grans ens fem, més aquest triangle que dius mental és el que... És com si caminéssim només amb el cap, no? I recordo justament en Joan que deia aniràs més ràpid si camines des del teu centre que si camines amb el cap. Com ho fas amb els adults que estem ja amb aquest triangle tan establert? No és molt difícil? Molt difícil, està molt establert. Deixant anar i començar-te a moure, sentint que et pots moure sense tant dolor, perquè la compressió, l'apretar-te, que ja a la vida ens apretem, no només del cinturó, ens apretem per qualsevol qüestió, per qualsevol emoció, per qualsevol dificultat, perquè natural ens anem apretant, hem de trobar l'espai per deixar anar i deixar anar i deixar anar. Deixar anar. Deixar anar. Moltes gràcies. A tu, Gisela. I que fas una bona feina. No crec. Roser, gràcies per convidar-me. Comencem. Vinga. I llavors volia parlar de la relació que tens amb el cos, tu com a persona, la teva vida i també la teva feina, evidentment. Potser una de les coses que són més fortes a nivell de la meva relació amb el cos, a banda de ballar i de fer-lo servir com el llenguatge per idear i crear mons, no? I espectacles escènics, la cosa així més primordial és que ja fa uns anys vaig haver de prendre consciència i adonar-me que jo penso movent-me. Jo tot això en tens sensacions, no? Dius, hòstia, els dies que surto a caminar, els dies que entreno, els dies que estic en actiu, des de que sóc molt més productiva a tots els nivells, però a part és com que tinc el cap molt més clar, no? Molt més lúcida, la ment, no? I també molt més imaginativa. I això que a mi em semblava que de tant en tant m'adonava de coincidències, no? A poc em vaig anar adonant que potser no n'eren tant. I llavors ho vaig començar... Se'm va fer tan present que ho vaig començar a comentar, no? Saps allò que dius? Estarà jo que soc rara? Sí, no? És que ara, a veure què li expliques, no? Dius, saps que quan em moc penso millor? Dius, a veure què li dius, no? Perquè em sembla de calaix, però és que potser és una animalada, no? I llavors em dic, sí, és el pensament kinètic. Vull dir, és la intel·ligència kinètica, no? És una de les maneres, no només d'entendre l'espai, o sigui, evidentment que els ballarins tenim una relació amb l'espai molt particular i molt curosa, no? Però aquesta intel·ligència que com que es posa molt de manifest o s'enfatitza molt a nivell de la dansa, és una altra de la de dir el flux de pensament, la capacitat de capes de pensament i d'associacions d'idees que puc arribar a fer és molt més alta quan jo entreno. Molt més, no? Vull dir, és com que puc pensar des de molts llocs i la informació m'arriba des d'una manera sensorial i d'una velocitat molt gran de pensaments, no? I d'associacions. Deu ser una mica que deuen a persones també, però... Suposo que sí. Però tenim com tan inculcat en aquesta cultura, això que has dit abans, de dir, per pensar, seu, concentra't i no et moguis, no? Sí.
Per mi hi ha de... Evidentment que jo tinc la meva experiència personal, però per mi aquest pensament parteix d'una contradicció molt gran, que és de... Si tu obligues a les persones, no? A una personeta petita o una persona adulta, a estar completament quieta, asseguda, a més en una posició que ara ens resulta molt còmoda, perquè ens hem acostumat, però que és totalment antinatural, no? Perquè les cadires, el cos no sap què fer-ne, no? Perquè no sap si està de peu o està assegut. Però si tu obligues a una persona a estar completament immòbil, com pots pretendre que el flux de pensament estigui en moviment? Clar. Perquè estàs posant totes les condicions perquè l'entorn i la seva postura sigui immòbil. Llavors és com vols, d'on pot partir la creativitat si estàs acotant-ho tot, no? Perquè a més la creativitat, la imaginació és com... va així, no? Se t'acudeixen... És moviment. Les idees i poden ser idees, vull dir, tu pots ser molt creatiu a nivell artístic, però pots ser molt creatiu a nivell científic. I tant. Vull dir, un científic necessita tenir la ment d'una criatura que es fa preguntes i que es pregunta com es pot arribar a una certa solució, per què passen les coses i generar hipòtesis, a vegades, molt rocambolesques i molt boges. No? Clar, és que quan diem que volem potenciar el pensament creatiu no vol dir posar-nos a ballar una dansa. No. Pensar creativament. Sí, que vol dir que no dono res per fet. Exacte. I que imagino mons possibles, no? Imagino opcions possibles. Bueno, la ment creativa és això, i és un moviment. I és un moviment, que bonic, sí, m'agrada. Clar. I ara deies amb això del cos, dius, quan estava anant cap a l'institut se m'acudien més coses. És que hi ha alguna també del cos que és presència, moment... Sí, totalment. A més, bueno, ara que ha aparegut la Nia per aquí, jo penso en la intel·ligència física que tenen els animals i que nosaltres també tenim, i és com el cos t'està donant tanta informació constantment, no? I a més és com un receptor tan gran i tu notes doncs, com estàs posicionat en relació als altres, no? A l'entorn, si ara estem assegudes aquí al sofà, però de la temperatura, de la textura, de la posició, saps on està amunt i on està avall, no? Perquè notem la gravetat, el pas del temps, no? El ritme, perquè sentim el batec del cor. Que tota aquesta informació que és tan valuosa, els colors, l'olor, no? I que és tan primària i a més és tan brutal. Clar, és tan primària però tan brutal i tan complexa, no? I que la vulguem com capar per voler-nos enfocar a certes coses que com a societat hem considerat que són les importants, en comptes de veure si emfatitzant-les o enfortint-les potser no només els crios i els adults podrem concentrar-nos en el que hem de fer, sinó que potser resulta que és potenciador, no? Perquè els científics no paren de dir que fem servir només un 5 o un 10% de la capacitat que té el cervell. Doncs per què no intentem buscar altres maneres d'educar i d'estar presents al món en els que puguem fer servir i treure profit de totes aquestes capacitats que tenim, no? Els nanos tenen una manera innata de relacionar-se, de tenir curiositat, d'aprendre, no? D'aprendre a través del joc, però que al final és el mateix que hem de fer les persones per fer pluges d'idees, no? És el mateix. És el mateix, estic d'acord amb això. Que el llenguatge físic diu molt ja d'una persona, que tots tenim la capacitat per llegir-ho, perquè quan som criatures entenem els adults, entenem tot el món que ens envolta, no? Tots aquests coneixements i aquestes capacitats, més que coneixements, capacitats que les tenim i que les estem capant i ens estem tornant com sords i cecs a capacitats que tenim i que més ens ajudarien, no? Perquè som
molt primàries. No? Vull dir, com ens mirem, Clar. els temps de les converses, com et posiciones respecte a l'interlocutor. Això que has dit de sords i cecs, clar, moviment, cos, relació... Em surt la paraula comunicació, també. Sí, però per exemple, clar, hi ha capes, però un espectacle, sigui de dansa, o de teatre, un concert, està pensat. Vull dir, hi ha hagut un procés de creació. I nosaltres, que fem servir la dansa, creem l'espectacle en base a principis físics i interessos físics que volem treballar i a interessos dramatúrgics. I està construït perquè aquell espectacle tingui un sentit, no? Una coherència, i tu com a públic puguis fer el viatge amb nosaltres. Això és per una banda, i aquesta és la part de dansa, amb moviments més virtuosos, moviments més convencionals, moments de gran explosió d'energia, o d'altres més intimistes, o aquests dies que estem amb els espectacles escolars, moments de molt d'humor i veure els crios rient i que nosaltres ens hem d'aguantar el riure, no? Perquè és molt xulo i et sents com amb molta comunitat amb els xavals. Però després hi ha una altra part que no té tant a veure amb el moviment i té a veure més a nivell de presència, que és l'estat en el que estàs, no? De si estàs content, estàs cansada, si tens molta energia. Jo crec que el que més t'arriba és aquesta altra capa Sí. de què ha passat, no? Aquí en aquest escenari. I aquesta part comunicativa que té a veure energèticament, però també té a veure amb tot un altre llenguatge, que és físic, i que jo crec que és bastant innat, que ho sabem llegir. I ara, per anar acabant, volia afegir una cosa que m'has dit abans de començar. Sí. M'has dit, els he explicat avui als nens que entrenar ho fem perquè ens agrada, des del plaer al benestar, no? Des de la cura, Des de la cura, exacte. amb qui treballes, i des del gaudir. Això. Sí. O sigui, l'esforç cal, no? Amb tot el que fas. De fet, si qualsevol disciplina que t'interessa hi has de posar hores. Però per mi sí que va ser molt crucial entendre que es podia entrenar a gran nivell de rendiment, alt rendiment i a un nivell molt alt de precisió, el que sóc capaç de rendir quan m'apreten des de l'autoritat de la por o quan m'apreten des de l'autoritat de l'amor. No deixa de ser autoritat, perquè és un entrenador que no té autoritat sobre mi perquè és un sargento, sinó perquè jo li dono, perquè confio en ell, no? Però em cuida tan bé que veig que ell està donant el seu 100% perquè jo també el doni, no? I em motiva des de l'exemple i des de la cura que té, no? I és molt diferent quan entrenes o treballes des de pressions de sacrifici. A mi la paraula sacrifici em sembla terrible i a més l'he sentida a moltes... com a llocs d'institucions on la gent entrena hores, no? I et parlen de sacrifici. Penso, hòstia, realment no és un sacrifici, és un esforç. Però és un esforç estudiar la carrera de dansa, com és un esforç estudiar la carrera de medicina, o és un esforç per un escalador pujar una ruta superdifícil. Vull dir, és un esforç, clar que ho és, no? Un ciclista fer un tour. O un científic haver de trobar vacuna amb no sé quant de temps. Però no és un sacrifici, perquè estem fent feines que són vocacionals i que les fem perquè realment ens agrada molt. Llavors, clar, tu entrenar 6 hores o 7 des de disfrutar, evidentment que estàs cansat, et fa mal els peus, tens agulletes, tens una contractura, jo què sé. Però fer-ho perquè allò t'agrada i et fa feliç, a fer-ho des de... Bueno, ho he de fer perquè ja m'han dit que patiria, no? És com, home, no, és que la manera com treballes no té res a veure
I segur que en el resultat... I el resultat segur que tampoc, perquè quan jo crec que quan poses cura, amor, disfrute, entusiasme, els llocs on vas no són els mateixos que quan treballes des del sacrifici, la tristor, els límits, la frustració, no? És com, pots arribar lluny, però hi ha alguna que t'està tota l'estona bloquejant i tirant-te cap a terra, no? Ha sigut molt interessant. Moltes gràcies, Gisela. No us perdeu les converses senceres amb l'Àngels i la Roser a l'espai Prèmium d'Entre Silencis, converses tranquil·les. A reveure!